En aquesta pràctica d'Inkscape dibuixarem un logotip d'Apple amb els colors corresponents i la alçada de les franges idèntica, fins que no sigui possible, a l'original. La vorera del perfil de la figura el farem calcant per una qüestió de seguretat, per no poder modificar massa la part inferior, és a dir, l'original. El que farem serà crear una capa, afegir una capa nova i treballar sobre la capa nova que direm, per exemple, en dibuix. Per dibuixar, per calcar realment aquest producte, agafam el dibuixador de corbes de Bézier. Podríem ampliar un poc el dibuix per fer feina més comoditat. Dibuixador de corbes de Bézier i començar. Com bé, no escatimar massa punts, perquè així aconseguirem un millor ajustament a l'original. Ara també és vera que quan hàgim perfilat correctament tota la figura, farem la immensa majoria d'aquests punts corbs o vèrtexs, punts de maneig de corbes i perdó, i això farà quedar més bé el dibuix. És a dir, sense escatimar tampoc no importa exagerar massa a l'hora de fer dibuixos. Sempre queda la solució en tenir tot subjecte perfilat, de simplificar el dibuix. Ara tenim perfilada la part de la poma, ara farem el mateix en la fua. Ja estan tots dos. Ara, és clar que aquestes figures són majoritàriament de perfil corb, per tant, corbat. Per tant, agafarem l'eina de manipulació de nodes de Bézier, començarem per exemple per la fua, marcarem totes les nodes, i ara en la tecla de majúscules pausada desmarcarem els dos vèrtexs que han de continuar sent punxeguts, i la resta avisarem a Inkscape picant aquesta icona d'aquí dalt que les volen corbats. Això pràcticament ja ens farà adaptar el perfil de la fua en la part inferior. Podem ampliar momentàniament aquesta zona, agafem una altra vegada l'eina d'edició de nodes i, per exemple, aquests tres, picant la tecla majúscules, podem seleccionar tots un darrere l'altre. En la tecla alt picada i el cursor cap a l'esquerra podem ajustar un poquet aquesta banda en el que baix. Igualment, aquest vèrtex d'aquí, picant el botó alt i la fletxa de cursor cap a la dreta, s'ajustarà millor a la part de baix. Tornem a fer el dibuix de la mida corresponent i ara podríem seleccionar tots els nodes de la banda de la poma. No s'han volgut seleccionar. Els seleccionarem tots i deseleccionarem, mantenint picada la tecla de majúscules, aquest i aquest altre, que han de continuar sent punxeguts. La resta les farem corbats, a la qual cosa el perfil gairebé s'ajusta perfectament a la poma. Podem corregir un poc amb aquests manejadors d'aquí, aquesta zona d'aquí. Pot ser una mica també aquests d'aquí de ser, poca cosa, i aquest d'aquí també. Bé, ara tenim la fua i la poma. Aquesta la podem baixar un poc, tecla al pitjat i cursor fletxa per avall. Ara tenim la fua i la poma marcats. Ara ens queden dues coses per fer. Dividir-lo en franges i posar-li el color corresponent. Per dividir en franges la fua no hi ha problema perquè té un color uniforme. Per dividir en franges la poma, primer separarà un poc la fua perquè no faci nosa, però el que hem de fer ara mateix, el que podem fer, a més d'una manera de fer-ho això, però una manera molt senzilla és dividir la poma en trinxes calcant l'alçada de les franges de l'original. Agafem per fer això l'eina de dibuix de Bézier i començam a pintar, per exemple, aquí dalt, aquí, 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 i ara amb la tecla de control picada desplaçam el cursor cap a aquesta banda per fer un arxivament horitzontal
que no ho ha estat. L'uim aquí baix, picam la tecla de control i l'esplaçam cap d'aquí costat. L'uim aquí baix i tornem a picar cap a l'esquerra. Quedem fentes resseguint les voreres de les franges del dibuix original. És molt senzill, en aquest mode de calcar, i això ens deixarà un dibuix Inkscape que tindrà el mateix nombre de franges que l'original. Ara hem d'unir aquest extrem en vertical però sense tallar les corbes anteriors o les rectes en aquest cas, perquè això ens produiria algunes dificultats. Tornem a posar, bé, ja ho posem en el seu lloc. Ara tenim la ratxa trencada que nosaltres hem fet seguint aproximadament les franges del dibuix original i la poma, el perfil de poma que nosaltres hem fet. Marcarem un, ja tenim la ratxa trencada que hem fet marcada, tecla de majúscules, pitjant la poma, i ens n'anem a camí, dividir. I ara tenim la poma nostra, el dibuix nostre de poma, dividit en franges, com ara de baix, que podrem acolorir diferentment una de l'altra. Tornarem a posar la fulla en el seu lloc. Per evitar problemes, centrarem el dibuix a la pantalla, ho marcarem tot i ho agruparem, control G. I ara anirem a fer feina, per més velocitat, no per altra qüestió, a la capa inferior, aquí, i copiarem la nostra poma. Per donar color a aquestes franges, primer de tot agafarem l'eina de calc de color, marcarem aquí, primer hem de marcar el que volem, això, hem de desagrupar, control U, marcam la fulla de dalt, picam la tecla de calc aquí, ja està marcada. Ara marcam la segona franja, segona, hi havia una còpia addicional de la poma que no ens feia cap falta. Aquí està. Marcam la segona franja, tecla d'agafar color, d'aquest color, marcam la tercera franja, tecla d'agafar color, aquest color, la quarta, i anem repetint aquesta operació fins que se'ns acabin les franges. Per fer-ho un poc més bé hauríem d'eliminar les voreres, ho farem, per allò també hauríem de colorir les voreres segons el color de l'original. Marquem una altra franja, els contagotes, aquest color d'aquí, una altra franja, llevarem aquesta d'aquí al mig, que fa nosa, i una altra franja, la darrera ja, que tindrà aquest color. Ara podem llevar totes les voreres del nostre dibuix, botó de dreta, o podem picar aquí baix amb el botó de l'esquerra, llevar vorera. Queden petites zones dividides on no hi ha vorera i se nota. Això ho podem picar amb el botó de dreta, aquí, ho deixarem estar perquè si no serà massa feina. Vinga, ja tenim el dibuixet, mos estudiarem de pintar la marca registrada, que tampoc no importa, i eliminam l'original, eliminam l'original i quedarà tot fet. Això és el dibuix d'una poma, símbol o logotip d'Apple, mantenint proporcions i colors de l'original.